Sabies que les papallones diürnes van aparèixer fa més de 50 milions d'anys? Que hi ha algunes espècies migradores que poden recórrer milers de quilòmetres? Més enllà d'aquestes curiositats, les papallones juguen diferents rols als ecosistemes on viuen, com la pol·linització, l'herbivoria o ser l'aliment d'altres animals. Avui ens cordem les xiruques per conèixer el Butterfly Monitoring Scheme de Catalunya o el Pla de Seguiment de Rhopalocers, és a dir, les papallones diürnes. És un projecte de ciència ciutadana coordinat pel Museu de Ciències Naturals de Granollers que fa el seguiment de les poblacions de papallones a tota Catalunya. Hem quedat amb l'Andreu Ubach, qui ens explicarà tot el que volem saber del BMS i podrem fer de voluntàries. Per què és important conèixer l'estat en el qual es troben les papallones? Les papallones són insectes que diem que són bioindicadors. Aquesta paraula el que ens diu és que ens indiquen coses sobre els canvis que s'estan produint en els diferents ecosistemes. Un organisme o una espècie que és bioindicadora, com les papallones, és vulnerable i sensible a tot aquest conjunt de canvis. En aquest sentit, entendre com fluctuen les poblacions de papallones ens permet entendre aquest estat de salut que tenen els ecosistemes i els impactes que s'hi estan produint. I en què consisteix el projecte BMS? És un seguiment de papallones diürnes que consisteix en la repetició d'uns transectes fixos que es troben a diferents punts d'un territori determinat i que en base a aquests transectes es fan una sèrie de comptatges d'això que dèiem, de les papallones adultes i que ens permeten estimar unes abundàncies. I amb aquestes abundàncies, si estudiem any rere any el mateix transecte, ens permet estimar quines fluctuacions i quins canvis s'estan produint en el medi. Comentes que es fan uns censos en uns transectes fixes. Què vol dir exactament això? Com participa la gent exactament? Un transecte fix vol dir que és un recorregut determinat que és igual sempre. Primer es defineix i després una persona voluntària el recorre. El recorre, de fet, durant 30 vegades cada any, des del principi de març fins a finals de setembre. De fet, aquí a Vilamajor tenim un transecte que ens el partim amb una companya, amb l'Erica, i si vols podem anar a visitar-lo, que avui fa bon temps, i podem anar a comptar papallones. Doncs vinga, genial! Actualment, les papallones a Catalunya i, de fet, arreu d'Europa estan en declivi i això no vol dir que totes estiguin en declivi, perquè n'hi ha algunes que, de fet, estan en increment i d'altres estan en regressió. I el que és important és, a través d'aquest projecte, veure quines són les que estan en increment i quines són les que estan en regressió, ja que cadascuna ens diu una cosa diferent sobre els canvis que es produeixen en els ecosistemes. Hi ha com una motivació prèvia, a nivell de naturalisme, que t'interesses, i aleshores el que fas és vincular-te amb algú que té que ja ha fet bastants itineraris i té ja formació, i mica en mica et vas introduint amb el que és la dinàmica. Primer, per exemple, et fixes molt amb els colors que tenen les papallones, per anar-les diferenciant sobretot les principals, després amb la forma, les captures, i aleshores et vas fixant amb trets diferencials, després ja fas una mica més en profunditat el que seria el vol i una mica el comportament segons l'hàbitat, i així mica en mica vas aprenent. Les papallones, com qualsevol altra espècie, tenen un paper fonamental en els ecosistemes. Són molt vistoses i encara que no tinguis experiència prèvia, en formació podràs aprendre a identificar les espècies més comunes i aportar aquestes dades a la ciència. Per fer-ho, apunta't a la pàgina web catsalandbms.org. Participa!